Gràcies, gràcies, molt bona nit, gent de Vilaseca. Com anem? Els que tenen van un millor i els que no, doncs mira, sort que els focus aquests ens donen una mica de faceta. Com se sent això? Aquí davant se sent bé? Al mig se sent bé? A darrere se sent bé? No se sent bé? Què hi falta? Vale, fem una cosa, llavors els del mig calleu una mica, que si no, no els hi deixeu sentir els de darrere, home. Ara pujarem una mica, aquell sector d'allà. Sí, se sent bé? Vale, doncs apa, bona nit, fins l'any que ve, som-hi. Ah, no, era la primera aquesta. Bueno, ara ho he pujat una mica, a veure si despentinarem els de davant. Bueno, intentarem no despentinar ningú. Bona nit, som Cavall Bernat, un grup fundat l'any 1965 pel mestre Josep Lluís Ortega Monasterio, que és ni més ni menys el personatge que va escriure, entre moltes altres cançons, La manera del meu avi. Ell va fundar aquest grup a Platja d'Aro i li va posar aquest nom perquè és el nom de la roca del Cavall Bernat, aquesta roca que podeu veure en aquesta fotografia a l'esquerra de l'escenari, que s'han obert les llums així com per art de màgia, perquè si no hi penso jo, aquí no hi pensa ningú en tot. És que si no me'n cuido jo de tot. Per això té l'element tan destacada, no? Sí, estàs tu per parlar de malenes. Doncs això, va ser fundat a Platja d'Aro, li va posar aquest nom, és la roca del Cavall Bernat, és una roca, està al capdamunt de la platja, Platja d'Aro, és un indret molt especial a Platja d'Aro, i des del 1965, doncs, el grup ha anat cantant havaneres, cançons de taverna, música de tot tipus, arreu del país, i fins i tot part de l'estranger. Hem començat aquesta cantada d'aquest vespre, aquí amb vosaltres, a Vilaseca, amb aquesta cançó, amb aquesta sirena de Begur, que parla d'aquests éssers mitològics que són les sirenes, una cançó del mestre Josep Bastons, un altre d'aquests grans noms de les havaneres a Catalunya. I seguirem amb una havanera treta del Begur, perquè ens agrada de tant en tant treure aquelles cançons que han anat acompanyant les havaneres durant tots aquests últims 50-60 anys que dura tot aquest moviment de les havaneres. Per tots vosaltres, aquesta havanera clàssica, entre les clàssiques, que porta per títol Llop de Mar. Aferrat al pal de la sala, cridant
serena, vora la mar, s'hi passeja un avi. Tota la vida molt peculiar. Aquest any és un any important pel món de les habaneres, però sobretot per Cavall Bernat, perquè precisament aquest any es commemora el centenari del naixement del mestre Josep Lluís Ortega Monasterio. Fa 100 anys, el 8 d'agost concretament, farà 100 anys del seu naixement. Ell va néixer al País Basc i de molt jovenet, per motius familiars, va venir a viure a Girona, a casa d'uns parents seus, i en allà va començar a estudiar música, allà va començar el seu contacte amb la música i, de fet, aquesta relació amb la música ja l'acompanyaria la resta de la seva vida. Malgrat tot, ell de carrera va ser militar. Sembla com estrany, un militar escrivint cançons marineres. És estrany, però és així. Per tradició familiar va ser militar, va arribar a ser coronel de l'exèrcit, però ell, la seva gran passió de sempre va ser la música i el mar. De fet, per la seva carrera, pel fet de la seva feina, va estar un temps destacat i vivint a l'illa de Menorca, i en allà hi va escriure tot un seguit de cançons, una de les quals us cantem a continuació. És una cançó d'amor amb un ritme més o menys alegre i molt viu, que porta per títol Plora Guitarra. Que anava amb tu. Vaja. Guitarra. Si penses que perquè canto ja estic alegre, si penses que una guitarra no sap plorar, no oblidis que pinta roses o les espines, no oblidis que fins al vidre es pot trencar. Recorda qui t'escrivia cartes sinceres,
petita abellina t'abraçaria i així podria estimar-me molt més. Canta a la verda primavera, canta per al mar platejar, canta que arriba a Torrentera, Menorca, de l'illa de Menorca. Què, allà darrere ha millorat la cosa? Aquí davant continuem anant bé? Sí, veig que no hi ha hagut problemes, que haguem de tornar a anar a la peluqueria. Va, anem bé. No, tu no se t'ha mogut, tu, no pateixis. Bueno, jo diria que no se t'ha despentinat gaire. Bé, doncs tornem a la costa catalana, concretament a la part central, a la comarca del Maresme, perquè la cançó que us cantarem a continuació és un balset escrit a la ciutat de Mataró. El mestre Guanyavents va escriure fa molts anys aquest balset, és un balset que de fet s'ha popularitzat de tal manera que se li ha canviat el títol, com passa tantes vegades amb la música popular, se li canvia el títol, se li han afegit lletres, se li han tret lletres, se li han modificat, total, cadascú l'ha acabat fent-se una mica seva. Hi ha qui la coneix com quan jo tenia 4 anys, hi ha qui la coneix com quan jo tenia pocs anys, i a nosaltres ens ha arribat com la calma de la mar, i us la cantem així.
L'any 1965 va ser la data de fundació, com us he explicat abans, del grup Cavall Bernat. Per tant, l'any 2015 vàrem celebrar el nostre 50 aniversari. Bueno, el nostre no, el del grup. Bueno, tampoc te'n falten tants, eh, xato? Jo tinc 20 i tant. Sí, a cada cama. Bueno. Doncs això, fa 3 anys vàrem celebrar el 50 aniversari del grup i vàrem gravar un disc. No sé, els d'aquí davant heu vist que abans feia uns gestos estranys, sí? Veieu aquí davant? Hi ha com una maleteta aquí, sí? La veieu? És important. És important que la veieu tots, tingueu-la present, sí? La veieu allà al final, la veieu, la maleteta aquí a l'escenari? Bueno, per qui no la vegi, hi ha una maleteta aquí a l'escenari, sí? Ja l'ensenyaré jo després, ja. Doncs vàrem gravar un disc que està en aquesta maleteta i el vàrem titular Ull de Tramuntana. L'Ull de Tramuntana és un fenomen que es dona a l'Alt Empordà, al nord de l'Empordà. Quan el cel està tapat i comença a arribar el vent, s'obre en el cel un forat ovalat de color blau, com si fos un ull. I això és el que s'anomena, això és el que es coneix com un ull de tramuntana. I sembla ser que antigament aquest ull de tramuntana servia a la gent d'aquelles terres per saber que arribava el vent i preparar-se. Aquí sé que també teniu vents allò alegres. Si algun dia aneu a l'Empordà amb un dia de tramuntana forta, us hi sentireu com a casa, segons com, perquè realment la tramuntana quan apreta, apreta fort. Amb aquest títol, doncs, ens va semblar que era bo que hi hagués una cançó amb el mateix nom i en vàrem fer aquesta cançó que us cantem a continuació, una havanera mediterrània, i que vàrem titular Ull de Tramuntana. Podeu aplaudir, eh? Podeu aplaudir perquè he estat 3 dies assajant que havia de dir avui. Va fer un màster de comunicació audiovisual. Sí, però no a la Juan Carlos, no. A la Juan Carlos aquella de Madrid no, aquella no, eh? I clar, l'oi s'ho curra molt, eh? Un aplaudiment, sisplau. Et passaré el micro, eh? Toca. Sota vent del gran banyal. Si
ja, i fins a port hauran de cinglar. El port que d'aquell fort vent els arrasera. Terra de l'Empordà, de fruiters, de vinyes i oliveres, penyes segats i vessant al mar les gleres, lluny de tramuntana del grop ens fa aliens. Marins, mariners, atents, la tramuntana arriba com una fera. Des d'aquells temps, en quin dels alaïs grecs, fins més enllà d'empúries al mar, el mar espera. I si el dia rentava, tornem amb una manera que els darrers anys s'ha anat guanyant un lloc en totes les cantades, perquè és una cançó molt bonica, molt ben feta, tant la música com la lletra. La música és de Càstor Pérez, un personatge molt actiu en el món de les habaneres, que va morir molt jove, fa uns anys. La música és de Càstor Pérez, la lletra és de Glòria Cruz, de la seva esposa. Si ajuntem els cognoms, Pérez Cruz, veurem de qui parlem. Són els pares de la Sílvia Pérez Cruz. I la cançó és una cançó molt bonica que van popularitzar precisament ells dos, pare i filla, i porta per títol Vestida de nit. Pinto les notes d'una manera com l'aire d'un mar antic, blanca d'escoma, dolça com l'aire, gris de gavines, daurada d'imatges, vestida de nit. Miro el paisatge, viscudes
inventa noves històries, vaixells que tornen d'un lloc de sol. Cançons del mestre Ortega Monasterio, amb una cançó molt especial. És una cançó que ja fa molts anys que Cavall Bernat ha anat cantant en diferents èpoques. És una cançó que també hem inclòs en el darrer disc. En aquest any hem tornat a gravar un disc que us aniré parlant després al llarg de la cantada. És un disc molt especial perquè hi hem gravat cançons que o no havia gravat mai Cavall Bernat en cap disc, per tant, són versions úniques i mai abans escoltades per Cavall Bernat. I a més perquè hi ha algunes cançons doncs, aquestes que han marcat, han anat marcant una mica la història també de Cavall Bernat. Per tots vosaltres, una cançó que el mateix mestre Ortega Monasterio va subtitular com a Marxa Marinera i que li va posar per títol Encisadora. I normalment, en Josep Maria, aquí el company, ara agafa el micro i diu i aprofitem per dedicar-la a totes les senyores, senyoretes, noies i nenes perquè totes sou encisadores. Un aplaudiment per en Josep Maria, sisplau. Moltes gràcies. No vull esperar a dir-ho més tard. Us demano disculpes perquè cada dos per tres me sento, però és que estic amb un pinçament fa més de 15 dies i la veritat, m'estimo més quedar una mica més bé cantant que no pas dret tot el rato. Perdoneu, eh? Un aplaudiment pel valent. Digue'n la veritat, que ahir va fer el salto al tigre. Sí, digue'n la veritat. Sí, del tigre. Veritat. De la sargantana, perquè amb un armari empotrat... Després us explicaré una collita. No, ara no, perquè no... No, ara no. No hi ha roba estesa. No és hi ha roba estesa, va. Don't be
Com va el ron cremat? El ron cremat d'aires, com va el ron cremat? Va bé? S'estan fotent el ron cremat? Se l'estan bevent, però és... L'estan tastant, l'estan tastant. L'estan tastant encara amb la flama i tot. Està bé o no? Fem una o dues? Una? Una? Dues? Un parell. Un parell? Sí, no? Va, un parell. Una? Una més, va. Ja m'han destarotat l'ordre del d'allò, veuràs com la liarem. Perquè és que les presentacions les tinc allò com molt apreses, eh? Comencen a canviar l'ordre de tot plegat, ja veuràs, ja veuràs. Ahir em va passar, eh? Ahir em presentava una per una altra. Digue, m'ho van canviar tot, també. Bé, doncs va, per acabar aquesta primera part, una cançó d'Adrián Flores, que és una cançó de l'any 1949, és un vals molt antic, és una cançó d'origen llatinoamericà, i que ens hem atrevit a cantar-la, a fer-la a la nostra manera i que hem inclòs també en aquest disc que hem estrenat aquest any que porta per títol Ulls de Mar i que després us explicaré el per què l'hem titulat Ulls de Mar. De moment, tingueu present, recordeu que ja està aquí a la maleteta, aquesta maleteta d'aquí davant, a la mitja part, podem anar a buscar el rom, després venir aquí, primer aquí, allà, n'hi ha per tothom, o sigui, no us amoïneu, no cal que vingueu tots de cop, tampoc. I avui faig una oferta, eh? A més a més, avui fas oferta? Sí. I després una altra cosa, que també no hi ha problema, que aquí darrere teniu Catalunya Caixa, podeu anar a treure els dinerets i està tot arreglat. O fer referència, tampoc no passa res. Per tots vosaltres, alma, corazón y vida. Alma, mar, conquistar.
Gràcies, moltes, moltes gràcies. Fem aquests 10 minutets, un quart de parada, pel rom, acostar-vos al maletet, a saludar-nos i tornem de seguida amb més cançons i més històries. Fins ara! Quasi no és ni una cançó, és un conte, perquè amb un estil així com de conte, l'autor, el mestre Roglan, ens explica que fàcil és fer-se una barca amb quatre elements de casa, l'esclop, el mocador, i sortir a navegar i, a més, tornar carregats de peix. A continuació, us cantem una cançó, que és la cançó, de fet, que dona nom al disc d'aquest any, a l'últim disc que hem gravat. És una cançó que, com pràcticament totes les que cantem, té una història darrere. I en aquest cas és una cançó especial, perquè en el seu origen és una cançó que va ser escrita en anglès. A Paris Eyes. En anglès es diu A Paris Eyes. Tant tu segur que es diu així en anglès. I tant. Jo vaig estudiar anglès... A veure, torni. A Paris Eyes. De veritat?
Que sigui, sigui, jo vaig estudiar anglès d'oïda. No? No, era de Cambridge. Ara, ja era hora que digués algun que me'l rectifiqués. Era, no, era de Cambridge, la competència. Allà, allà fèiem anglès d'oïda. A veure, torni, torni. A farisais. De veritat, aquest sí? Ferran. Mira, Ferran. Aquest també va estudiar Cambridge. Te tengo dicho, que dalt l'escenari deixis el xiclet a baix. A part del meu mal d'esquena, sabeu el mal de cap que haig d'aguantar cada cantada amb aquest parell? És insuportable, pitjor que la calor, de pitjor. De sobre. Aplaudiu, home, que mala gent. Tu per què t'aixeques? No fa mal esquena. Ja m'he quedat jo amb... No t'aixequis. Bueno, anys després de que fos escrit en anglès, en van fer una versió en castellà, una versió que es va titular Los ojos de la española. Como las aceitunas. Què? Los ojos de la española, como las aceitunas, ¿no? ¿No? ¿Qué es aceitunas? ¿Qué más sigue? La española, la aceituna, ¿no? ¿No? ¿Tampoc? Sí. Ai, avui vaig malament, avui vaig malament jo, eh? Sí. I llavors diu que la paciència... Va, per cert, no culpa de Rom, perquè Rom estava molt ben cremat. No aplaudim pels crematalles, vinga, va. Sí, senyor. Bé, i ara que he aconseguit que calli, la tercera versió, en català, la va escriure el mestre Josep Lluís Ortega Monasterio, en va fer aquesta versió en català que us cantem a continuació, i que porta per títol, igualment que el disc, Ulls de mar. Thank you.
No. Notes que et miro malament? No, no. Que sóc una mica miope jo. Que estàs aquí? Miope, miope. No te veig. Sí, és això que brilla. El reflex aquest que t'enlluerna sóc jo. Bé, i anem... anem a fer una cançó que ens va bé per explicar molt breument, els orígens de les habaneres. De fet, l'origen primer de les habaneres sembla ser que se situa a Anglaterra, fa molts segles, amb un tipus de danses que va passar després a França. De França van passar a les Antilles, a Cuba, i en allà, amb les rutes comercials entre Cuba i la península i Cádiz, aquestes cançons es van anar com transformant. Doncs quan arribaven aquí rebien influència de la música que es feia aquí, quan tornaven allà rebia influència del que es feia allà, fins que van acabar quedant una mica les habaneres tal com les coneixem avui. D'aquestes rutes comercials hi ha dues ciutats, que són les que acabo de dir, Cádiz i La Habana, que són dues ciutats que durant molts i molts segles van ser les portes d'entrada d'aquestes rutes comercials entre la península i el que eren les Antilles. Del mestre Cano. Sobretot no hi prenguem mal, eh? Sobretot no hi prenguem mal. No vull saber. No diguis res de què passa avui, no diguis. Que parla d'aquestes dues ciutats i que es titula Habaneras de Cádiz. Podeu aplaudir, eh? No aplaudiu. No li feu cas. Desde que estuve niña en La Habana, no se me puede olvidar. Tanto Cádiz ante mi ventana, tantita lejana, que aquella mañana pude contemplar. Las olas de la caleta, aunque es la quieta, cuando una canción de amor es canción tan rica.
gràcies. A Cavall Bernat tenim la sort de tenir dos instrumentistes excepcionals. Un d'ells ja heu vist en la introducció d'Alma, Corazón y Vida com toca. Una barbaritat. I ara li toca el torn, doncs, si us sembla bé... No. Sí. Li toca el torn al nostre acordionista. Perquè acompanyant amb les introduccions es pot entreveure què és capaç de fer, però fins que no se sent, igual que amb la guitarra, fins que no se'ls sent tocar sols, un no entén la magnitud de la tragèdia. En tot el que comporta la magnitud de la tragèdia. Per tots vosaltres, us deixem amb en Ferran Martínez. Ja m'han deixat xerrar de l'equip perquè no pugui tocar, ja ho veuràs. Bueno, voleu de veritat o no? Sí, sí, sí. Sí, no, va, aixeca la mà. Vale, ja està. Bueno, va, com que no vaig ser cap de sencera, doncs faré un popurri i a veure què surt. Sembla bé? Sí, ja va bé. Thank you.
ja cap als anys 50, que era abans que hi hagués el boom del turisme, en els pobles costaners, la immensa majoria de pobles costaners eren pobles pescadors, eren pobles de pescadors, eren gent que vivien del mar, i quan el temps no permetia sortir a feinejar, doncs els homes es quedaven a la taverna o arreglaven les xarxes, però es compartia molt les històries tant dels que venien de fer les Amèriques com de les pròpies històries locals. Però, a més, la música també es compartia. I aquí és on les havaneres van començar a conviure amb la música que aquí ja existia. Una d'aquestes músiques que ja existien a nivell popular eren els cants de taverna. I dintre dels cants de taverna hi havia la música, la cançó humorística, la cançó de picaresca. És aquest tipus de música que sense acabar de dir diu molt i et porta a pensar, però després no acaba de... Enteneu què vull dir? Aquella ironia de la música, de la cançó humorística. A Cavall Bernat, després d'uns anys, hem recuperat aquest repertori perquè creiem que és important mantenir-lo viu i avui us en cantem una. Engrunes d'humor.
sembrar. Quan millor jo m'ho passava... Què va passar? Va sonar el despertador. La vida és una mica, ho sabem. Podem canviar-la si tot volem, perquè així hem de cantar cançons alegres sense parar. Cançons alegres sense parar. Ai, quines mirades picarones que he vist, home, aquí. Algun estava suant la gota gorda, eh? El que és segur és que tots passeu l'examen de mal pensats, eh? I em nota. Esteu tots aprovats, eh? Va, tornem a posar serios, tornem a les habaneres, tornem a aquelles habaneres, aquelles cançons que porten acompanyant-les, aquelles històries o aquelles moralines. En aquest cas és una cançó que ens parla d'aquest fet tan propi a Catalunya de quan els fills no volen seguir la feina que marquen els pares o que voldrien els pares. En aquest cas és al revés, en aquest cas és un fill que tant sí com no vol seguir la feina de pescador de son pare a desgrat de la voluntat de la mare que no vol que el fill acabi malament com el pare. Per tots vosaltres, Mare, vull ser pescador. Thank you.
Va, tornem a animar una mica la cosa, perquè amb aquestes cançons així igual acabarem plorant, i no es tracta d'això. La festa major no és per plorar. Per tant, tornem a animar la cosa amb una cançó del... Hi ha nostre bocaires i hem d'acabar el repertori, si no cobrarem. Per tant, comença a no tallar més les presentacions. Home, al final se l'ha de renyar, perquè si no... Amb una cançó del mestre Josep Bastons, una cançó que ens explica la història entre un mariner alt, jove, fort, ben plantat, una cosa així, com ara jo mateix, per exemple, per què no, i una jove tavernera molt simpàtica, molt trempada, que vol dir so-so-so-so. Que vol dir so-so-so-so. Ai, sí, què més voldríem? Doncs això, la història entre el jove mariner i una jove tavernera molt trempada. Per tots vosaltres, del mestre Josep Bastons, Lola, la tavernera. Cantaré una cançó. I mentre li canta la tavernera amb la guitarra, ella mou el cul de les elles, penjis a una rialla, i mirant coqueta, mica l'ulleta, baila cabella, nonxalana, com a canal, com part d'aquella manera. Altra cosa m'ensenya, altra cosa em pon una certa vella. Jo t'estimaré, vis a mi, entens, i tu vols ser meva. Canta tota la nit. I mentre li canta una manera amb la guitarra, ella mou el cul, balanceja els pits i sa una rialla. I mirant coqueta, mica l'oreta, baila cabella, enxulant el cop, agant el compàs d'aquella manera. Altre cos m'encena, altre cos em pot volar de cabella. Jo t'estimaré fins a mirar el temps i tu vols. Gràcies, gràcies. I saltem de gènere, ens n'anem a un altre estil, perquè ja, mica en mica, ens anem acostant al final de la cantada. Mica en mica, no cal allò de... Oh, encara no, ja vagarà, ja vagarà. I ens n'anem a cantar una sardana molt especial, perquè enguany, a més del centenari del naixement del mestre Ortega Monasterio, també es commemora el centenari del naixement d'un dels més grans compositors de sardanes que ha tingut Catalunya. Es tracta del mestre Ricard Viladasau. Del mestre Viladasau, la sardana possiblement més coneguda i més reconeguda per veus, Girona m'enamora. Salut, noble Girona, hereica i senyora, ciutat immortal, orgull dels catalans. Girona ens enamora.
senyora, ciutat immortal, orgull dels catalans. Ella i alma gestuosa i punta al nostre cabina sol, lluny de nom, perquè Girona ens enamora i et portem sempre. Yeah.
buscar els mocadors i mentre busquem els mocadors per acabar, és l'última. Per acabar amb els mocadors us presento ràpidament qui som Cavall Bernat. A l'esquerra de l'escenari, amb l'acordió, Ferran Martínez. Gràcies, bona nit. He dit a l'esquerra o a la dreta? A l'esquerra. A l'esquerra, a la dreta de l'escenari, a la guitarra i a la veu de baríton, José Luis Insua. Moltes gràcies. Aquí al meu costat, l'home que fa exercici de cames, un taronàs, Josep Maria Pla. Gràcies, bona nit. I un servidor a la veu de baix, Quique Roca, torn de la creu. Gràcies, amics. Josep Maria Pla, la veu de tenor.